Vinga, un segon, nois. Pep. Ha marxat ja? Sí, tranquil. El Mourinho ja no hi és. Pots passar. Atenció, un moment. Encara queden 69 punts en joc. Queda molta lliga per davant i els títols ja sabem que no es guanyen al desembre. Però si no guanyem, estem fora! Morts! Caput! Tranquil, míster, home. No cal posar-se nerviosos. Al Bernabéu guanyem sempre. Atenció, que comença el partit! Piqué li passa a Puyol. M'agrada la calma amb la que ha sortit el Barça. Apa, quina passada de Valdés! Contra Benzema, gol del Madrid! A mi també m'agrada com ha sortit el Barça. Què passa? Estic una mica desentrenat. ¡Hala, Barça! Mira que perder este partido, de verdad, ¿eh? ¡Hala! Madrid! Deies alguna cosa, Xavi? Pucha la weá al Valdés, weón. Pucha la weá, weón. ¿Me entendí? No, Lo vas a matar? Valdés s'ha equivocat en la passada! Para adelante no, para allá, no para allá, para allá. I ha marcat Benzema! Podríem fer una metàfora dient que... ¡Se ha matado Paco! S'ha matat Paco! Vinga, nois, hem de donar la volta al partit. Doncs vinga, va! Va, venga. Y recuerda que si marcamos Vendora, pero Vendora, y no nos expulsan a nadie, créeme, somos un equipo imparable. Mira que en sap de ficar el dit a l'ull com vol, eh? M'ho diràs a mi. Ja hi som! Quina gran cagada de Valdés! Aquest noi és més dolent que un mal de ventre. Que torni Zubiferreta. Adéu a la Lliga. Ja podem plegar. La fi del cicle en tota regla. Però què fa ara Guardiola? Defensa de 3? Això és un suïcidi futbolístic. Ara segur que el Real Madrid ens torna la maneta. Guardiola, dimissió! Sí, i si algú està pensant en la Champions, que se n'oblidi. Sí, però el que interessa és no baixar a segona. Sí, però el que interessa és no baixar a segona.